Els futurs pares cada cop demanen parts més fisiològics. Fisiològics vol dir doncs, que segueixin la seva naturalesa i això és el que vol, és el que demanda la gran majoria. Sempre hi haurà un sector reduït que tenen altres preferències, però volen un pare acompanyat, que és una de les reivindicacions que fem les llevadores, que els parts, una llevadora, un part, cosa que ara estem molt lluny. Moltes vegades una llevadora per a fer un bon acompanyament ha d'atendre 4 dones a la vegada. Per exemple, hi ha cada 1.000 naixements a la resta d'Europa hi ha 64 llevadores. A Catalunya en tenim 18. Imagineu-vos doncs, aquests 4 una llevadora que moltes vegades succeeix més vegades que voldríem. Llavors aquest acompanyament que està demandant la població, totes aquestes dones que van a parir, no és possible. Per això nosaltres estem demandant a la Generalitat de Catalunya i al govern espanyol, al Ministeri de Sanitat i a universitats que ampliïn les places de llevadores perquè volem acompanyar les dones perquè tinguin més salut, tingui menys estrès posttraumàtic del seu part, que s'hagin sentit acompanyades en el seu part. I per això necessitem més llevadores amb elles. Mira, la demarcació de Tarragona tenim 106 col·legiades. Com a mínim estem demanant el doble per poder cobrir. Pensa que el 80% de les llevadores, amb un estudi fet aquí al Col·legi d'Infermeres i Infermers de Tarragona, ha demostrat que el 80% de les nostres llevadores treballen en més de 2 o 3 llocs alhora per cobrir les necessitats de la població. O sigui, això vol dir que necessitaríem, doncs, si som 106, doncs unes 300 llevadores, com a mínim. I perquè no hi hagin llistes d'espera. Per exemple, avui en dia hi ha zones de Tarragona que per fer una revisió ginecològica, la famosa citologia, i atendre les necessitats ginecològiques com el dolor a les relacions sexuals, hi ha dones que es passen 6-7 mesos de llista d'espera. Això és un gran problema, però el gran problema és per la mancança de llevadores. I nosaltres ja fem el que podem, però al final les hores del dia donen per el que donen, no? Quan es va fer aquestes ràtios queden obsoletes i es necessita una actualització perquè realment les nostres competències són molt àmplies i tenim moltes consultes com la del sòl pelvià, la trans que hem mencionat, la de la preconcepcional, la de reproducció assistida, la del part, la del postpart, la lactància, tota la immensitat de coses que fem es queda curtes. Hi ha molts llocs aquí a Tarragona que a CIRS que no poden fer tota l'activitat que haurien de fer, o grups d'educació sanitària. M'aconsta que hi ha algun lloc que no es fa, per exemple, el grup de postpart, tan important per les dones, perquè no hi ha llevadores. Mira, les nostres demandes és més llevadores i més que la població ens conegui més. Què fem? Perquè ens puguin venir a demandar els nostres serveis. Aquella senyora que se li escapa l'orina, que sàpiga que pot vindre a l'atenció a la salut sexual i reproductiva. Aquella dona que té dolor amb les relacions sexuals, que vingui a buscar una llevadora. Aquella dona que vol un mètode anticonceptiu, vol planificar, o ha tingut un embaràs no desitjat. Tot això ens pot vindre a consultar a les llevadores. Aquell jove, que sàpiga el jove que en confidencialitat l'atendrem a la consulta jove. Que la dona sàpiga que una llevadora pot estar a l'hospital amb ella i no cal que hi sigui el ginecòleg, que si és un part normal, sense cap risc, la llevadora l'atendrà, l'acompanyarà, la veurà a la sala que estarà ingressada després i que podrà tenir la seva confiança i que després connectarà amb la llevadora d'atenció primària de l'atenció a la salut sexual i reproductiva. Tenim connexió entre les llevadores perquè sigui un contínuum assistencial i aquesta dona estigui ben atesa.